pensava que era que anem a fer-lo caldós. Per fer així calor també si vull, Però allà no es pot fer en una cassola. No, entonces así... Así pot sec i després se fica en caldo i ja està. Molt bé. I si volen caldós, es fica en caldo. I no n'hi ha problema. Que tots estimem més l'arròs que el puchero. Però lo típic, Yayo, així en el xinet, què és? Què seria? Més l'arròs este sec que estem fent del puchero o l'altre? No, normalment fan en la cassola de puchero. Perquè si no es tenen que fer-ne molt, tindria que fer un animal Entonces faríem el puchero i del caldo del puchero arròs. fem l'arrosset. Arrosset, poden ficar fideus, el que vulguin. Però si volen caldós, tanca que fa molt fred. Encara que fa fred. Si volen caldós, què Se fem? fica caldo del puchero i ja està. Ja ho falla. Tanca! Que hi ha corrent. Provem i com sabem que l'arròs ja està correcte i que no li tenim que ficar més caldet. Quan el prove i ve que està, com sempre dic caldo bo, i fic caldo i ja està, que és el més segur que hi ha. El caldo bo és lo más. Què? La sentilla jo, a la neta. Sí, ho fica en seny, però... És que jo no calculo, jo calculo tot a ull. A ull, sí. Jo no gasto medides. No vull fer-ho molt sec. Pues quan vostè diga, vostè mana. No, ara ja no s'ha.